Bon dia. Anem a veure avui com fer ressenyes en el Google Maps, com i per què. Aviam, vaig primer al Google Maps. Aquí el tinc obert, però si no és maps.google.com. Hi ha una aplicació mòbil també i va molt bé en tenir-ho en el mòbil, perquè us interessa buscar llocs quan esteu fora de casa. És quan us interessa veure llocs. I llavors, de què serveix el Google Maps? Ara jo estic a prop de casa meva, puc veure, aviam si trobo algun restaurant per aquí prop, per l'esquinica, anem a veure l'esquinica, faig clic i veig que té un munt de ressenyes i bastant bona nota, 4,3 sobre 5, i l'han ressenyat milers de persones. Doncs sé que és un lloc que segurament m'agradarà. Tot són gustos, i quan hi ha ressenyes compteu que sempre hi ha la ressenya de l'amo del restaurant, de la seva tieta, de la seva dona, i jo sé, o sigui, una miqueta hi ha alguna ressenya que és una mica interessada, i el contrari, sempre hi ha ressenyes del típic client hostil que va liar-la a tot arreu. O sigui, si treballes en un lloc de cara al públic i no tens una ressenya d'un client hostil, és que has començat fa poc. Però bueno, en tot cas, tiro cap a baix i veig aquí totes les ressenyes. Jo ja vaig ressenyar això. O sigui, aquest és el meu exemple. No puc fer l'exemple d'escriure aquí. Però bueno, que puc llegir les opinions de la gent. I a vegades amb fotos de menjar i tot. I això va bastant bé. Anem a buscar el CCA Pere Calders. Aquí em surt amb el pseudònim de feina, per això on treballo jo. I 4,5 estrelles, 43 ressenyes, està bastant bé. No som tan populars com l'esquinica, però bueno, no ens podem queixar. I bueno, doncs això puc mirar les estrelles. Jo ja l'he ressenyat, o sigui, no ressenyaré aquest. Anem a ressenyar el restaurant mono de la cantonada, també l'he ressenyat ja. Anem a ressenyar... Crec que la llibreria Fat Bottom no l'he ressenyat. Hi ha una llibreria molt maca que sempre em tracten molt bé, al carrer de la Lluna. Faig clic, té 130 ressenyes, 4,6. Només us estic ensenyant puestos bons, Segur que hi haurà llocs amb males ressenyes, però jo us estic ensenyant els bons. I... també l'havia ressenyat. Deixeu-me entrar en un altre usuari. Li farem una altra ressenya amb un altre usuari, perquè ja no sé el que he ressenyat i el que no. Aviam... Fat Bottom... Ara he entrat amb un altre usuari, sóc jo també, però és només perquè vegueu, quan no hagueu ressenyat un lloc i el vulgueu ressenyar, que apareix aquest botó. Escribir una ressenya. Si ja l'hagueu fet, sortirà el editar ressenya. Però el més normal és que comenceu d'aquí, escribir una ressenya. Faig clic, m'avisa que aquest contingut que escrigui serà públic. Puc marcar perquè sigui privat, també, llavors només servirien per mi aquestes ressenyes, per consultar-les jo mateix. Però la gràcia normalment és que les feu públiques. Trio quantes estrelles vull, jo vull 5 aquí, si no m'hagués agradat puc deixar-li una. El mínim és una, no hi ha 0. 1, 2, 3, 4 o 5. I aquí comento el que vulgui. No cal comentar res, amb les estrelles n'hi ha prou. Escric el que vulgui, si tinc fotos afegeixo fotos, jo ara a l'ordinador no en tinc cap, però el que us deia, amb el mòbil va molt bé fer una foto del lloc i la pugeu. Si esteu en un restaurant, feu foto del menjar o feu foto del menú, el que vulgueu. I li donem a publicar. Gràcies per tu ressenya. Ok. Llavors, per què puc voler estar fent ressenyes dels llocs? Un motiu per fer una bona obra pels propers possibles clients. Si jo estic en algun lloc que no conec i miro quins restaurants vull menjar, si n'hi ha un que té molt bones ressenyes i me l'han recomanat els desconeguts, i vaig i menjo bé, doncs em feu feliç, ho agraeixo molt. I si n'hi ha un que és una trampa de turistes i m'estafaran i em donaran el shawarma fred i la cervesa calenta i em faran esperar molt i em tractaran malament, doncs si m'aviseu, si els desconeguts m'han avisat amb una ressenya, doncs ho agraeixo molt. I també els amos dels negocis també ho agraeixen. Si us donen bon tracte i poseu bones estrelles,
doncs feu feliços. I si us donen mal tracte, o sigui, si jo vaig a algun lloc, em donen cita a les 8 i m'atenen a les 9 i el tracte no és correcte, doncs mira, sempre tinc el consol de posar-los una estrella en el Google Maps i a la llarga tindran menys clients i a la llarga es potenciarà que els negocis tractin bé els seus clients. Jo diria que per avui és tot. Ja sabeu fer ressenyes en el Google Maps. Hi ha eines semblants, hi ha el TripAdvisor, hi ha mil coses així, però Google és tan poderós que és probable que cada vegada tingui més influència a això respecte a la competència, tot i que ja no tinc ni idea del que passarà al futur. Ens veiem en propers vídeos. Adeu!